La meva vida és un camí aleatori. La meva vida es regeix per un procés estocàstic de tipus difusiu. Aquest camí aleatori dispersa la meva persona i l'acaba repartint per tot l'espai. En aquest cas, la densitat de probabilitat és una gaussiana de mitjana 0 i dispersió O i.e. La meva densitat quàntica, el grau de plausibilitat de ser a la posició x en un instant de temps t. La funció em va eixamplant a mesura que celebro aniversaris. Les gràfiques dibuixos el perfil de probabilitat per diversos instants de la meva vida. De dalt a baix tenim la probabilitat quan O2t val equació i finalment 10,2. L'únic moment en què tinc tota la meva persona perfectament delimitada és quan neixo. Tot el meu jo és en mi. Si considero la meva probabilitat de t igual o la data de naixement i ax igual o lloc de naixement, aleshores l'equació 1 esdevé. Partint del meu Big Bang començo a difondre'm més i més. La meva trajectòria exorça em dóna probabilitat de ser en indret cada cop més allunyats del líquid amniòtic. Les sacsejades de la vida amb qualsevol cosa i l'abundància d'experiències em dissol. Em vaig dissipant fins que a temps infinit formo part de tots els racons de l'espai i la meva densitat donada per l'equació 1 resultarà això, quedant-me equitativament repartit i amb densitat 0 per cadascun dels punts de l'espai. Ubiquitat ideal feta finalment realitat per mi, no pas per Déu.